Hi havia una vegada un llaurador de la Unió de Llauradors i Ramaders del País Valencià i veí de Favara, que com tots els favarers, estava dotat d'una certa predisposició als negocis. Donada la tradicional i crònica crisi del món agrícola, es va decidir a canviar la seva sort. Un bon dia, agafà els diners que li quedaven al banc i es dedicà a anar pels pobles de muntanya comprant burros. Oferí als seus habitants 300 euros per cada animal i una bona part dels propietaris els va vendre, però no tots. A la setmana següent, tornà a fer el recorregut per altres pobles i en aquesta ocasió oferí 500 euros per cada animal, de forma que molts d'aquells que encara els tenien, veient l'augment de beneficis, es varen desprendre dels estimats rucs. Amb aquesta operació econòmica, aconseguí que no quedara ni un ase en tota la contornada. No obstant, feu una altra roda i en aquesta ocasió va oferir fins a 1.000 euros. Però no els vengueren perquè no en tenien. Així i tot, va anunciar que tornaria al cap d'un mes i que pagaria ese preu o alguna cosa més. Al dia següent, buscà a la seva ajudant tarroscana, veïna de l'Alcúdia, i li va fer un itinerari per a que venguera els animals que havia comprat a 300 i 500 euros per 800 euros, tenint la precaució de canviar-los de poble. És a dir, que aquells que havia comprat en un poble els vendria en un altre per si els amos els reconeixien. Com era d'esperar, la gent que podia no deixava que s'escapara cap ruc de quatre potes. Pensava en el negoci que suposava comprar-los a 800 euros i saber que d'ací unes setmanes els vendria per 1.000 euros o més. De fet, els compraren tots i més que hi haguera hagut. Com podeu imaginar-vos, l'ajudanta i el llaurador desaparegueren per sempre més, enduent-se un bon benefici i anant-se'n a les Illes Maldives, un meravellós arxipiélag que està passant senyera enmig de l'Índic. I és que ningú dona duros a quatre pessetes, ni euros a 20 cèntims en la versió actual. Ja ens ho deien els nostres pares i mares. Però així i tot, encara hi ha molta gent que cau en el parany. Aquesta història és una bona explicació del que ha passat amb la crisi immobiliària i de les conseqüències singulars que té el nostre País Valencià i l'Estat espanyol, en comparació amb la resta de països europeus. Menys taulell i més cervell. Cal anar amb molta precaució amb les grans rebaixes i pensar que a més dels preus hi ha altres elements importants com la seguretat, la tranquil·litat, el servei postvenda, l'invertir al propi país i mil i una opció que a ben segur ens podran compensar